Bon dia, benvinguts a les notícies del migdia. Avui comencem amb greus notícies. Acaba de finalitzar la Guerra de Granada, que va començar fa 10 anys. Ara us deixem amb la nostra reportera Lucía, que us explicarà amb detalls els fets. Sí, la rendició del rei Nasserita Boabdil ha fet que Granada, que fins ara havia estat l'últim regne musulmà de la península, passi a formar part de Castella. Ara podem veure com Boabdil està lliurant les claus de la ciutat i la fortalesa de l'Alhambra als reis catòlics. Això significa la fi de la Reconquesta. Encantada, reina Isabel. Igualment. Com us sentiu després d'haver conquistat el regne de Granada? Doncs molt bé, la veritat, després de tanta lluita per fi hem pogut obtenir la victòria. Us sentiu orgullosos d'haver-vos apoderat d'un regne musulmà, no? Sí, moltíssim, sobretot el meu marit segon. Doncs moltes gràcies per l'entrevista i gràcies. Igualment. Avui els reis catòlics han anunciat el decret d'expulsió dels jueus, que obliga a tots els jueus del regne a abandonar-lo o a convertir-se al cristianisme. A partir d'ara, el Tribunal d'Inquisició vigilarà els conversos perquè no practiquin la seva anterior religió. Ara us deixem amb el moment exacte en què Isabel i Ferran anunciaven la seva decisió. Comuniquem a tots aquells jueus dels regnes de Castella i Aragó que no vulguin convertir-se a la religió cristiana que hauran d'abandonar els respectius territoris en el termini de 6 mesos. El Tribunal de la Inquisició s'encarregarà de tots aquells que no compleixin amb la nostra decisió i patiran greus conseqüències. Ja sabeu, quan abans abandoneu els regnes, millor per vosaltres. Us deixem amb una petita entrevista que hem pogut fer-li a un dels jueus que en aquests moments està abandonant el regne d'Aragó. Està vostè després de l'impacte en el risc que han realitzat els reis catòlics? Doncs estic molt trist i molt afectat, ja que he deixat enrere totes les meves pertinències. Creus que dintre d'uns anys o mesos tornaràs al teu regne? Tinc l'esperança de poder tornar i reunir-me amb la meva família. Gràcies per l'entrevista. Igualment. Com ja heu vist, estan molt espantats i afectats, però encara així tenen l'esperança de poder tornar-se a trobar amb la seva família. També us hem d'informar d'un fet molt important i és que ha mort el nostre Lorenzo de Medici. Com molt bé ha dit la meva companya, fa uns dies que vam perdre un gran estadista italià de la família dels Medici. Considerada la persona més important i més intel·ligent de la família. Ara us deixarem amb una entrevista que li vam poder fer a la seva germana Nanina de Medici. Bona tarda, Nanina de Medici. Bona tarda. Com es troba la família després d'aquesta desgraciada notícia? Doncs molt malament, la veritat. Ho estem passant molt malament i per mi era molt important. I més encara si sabeu que va morir a la vostra vila, no? Doncs sí, la veritat, però això fa que la vila sigui més important. Doncs us acompanyem en el sentiment i moltes gràcies per aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies i igualment. S'acaba de confirmar l'arribada de Cristòfor Colom a Japó amb la seva nova ruta que pel que sembla ha sigut un èxit. Us deixem ara amb la nostra reportera Maria que us explicarà nous esdeveniments. Ha anat amb les caravel·les Santa Maria, la Niña i la Pinta. Avui, 8 dies després de la seva expedició, ha arribat a Japó. Ha arribat a un poble indígena del qual ha exportat beneficis econòmics i nous aliments. Però de moment només es pot confirmar que a partir d'avui farà noves expedicions. Aquestes han sigut les notícies d'avui. Gràcies per la vostra audiència i que passin un bon dia.